La Ronda Oest de Cardedeu permetria desviar més de 5.000 vehicles diaris que actualment passen per la xarxa de carrers del municipi en direcció a Cànoves i les urbanitzacions properes. Així ho ha afirmat el coordinador de l'Àrea de Territori i Mobilitat de la Diputació de Barcelona, Reca Vidiella, durant la roda de premsa per presentar aquesta carretera. La idea inicial és unir la rotonda d'entrada a Cardedeu, venint des de Granollers, amb la carretera de Cànoves, fent passar la carretera pel polígon industrial Marital, els terrenys de Can Montells i el turó de la Penya. El que hem fet ha sigut recollir les inquietuds del municipi de Cardedeu a través de del seu equip municipal, que ja a principis d'aquest mandat, de l'actual mandat, quan estàvem discutint quina era la millor opció per la millora del traçat de Cardedeu a Cànoves, vèiem que aquesta obra quedava incompleta si no es feia una connexió adequada, que al marge de poder treure vehicles del centre de Cardedeu permetia també un accés directe al polígon industrial que teniu aquí en el Marital. No? Amb un cost estimat de 5 milions d'euros assumit íntegrament per la Diputació de Barcelona, les obres per construir aquesta carretera començarien el 2019. Abans, caldria fer un procés de participació ciutadana per discutir la necessitat i el traçat definitiu d'aquesta nova variant. Aquest tràmit quedarà aturat fins després de les eleccions municipals i serà responsabilitat de l'equip de govern que es formi a partir del mes de juny. Si Cardedeu no vol la pota oest, Cardedeu no tindrà la pota oest. Depèn de tots nosaltres. Pensa que són 5 milions d'euros que la Diputació els pot destinar a Cardedeu o bé en un altre lloc. A la roda de premsa de dimarts hi van assistir també col·lectius i partits polítics que ja han manifestat l'oposició a la construcció de la Ronda Oest. M'agradaria tenir un coneixement més profund d'aquest estudi en el qual es veia realment d'aquest volum de cotxes que entren, quins van realment cap a Cànoves i quins van doncs, al que és l'interior del poble, a altres barris, com és el cas de Dominics o de la plaça dels Estalvis. No té sentit donar pas del trànsit que ve de Granollers només cap a Cànoves i no fer que aquest trànsit també pugui continuar fins a la carretera que porta cap a Llinars i cap a Sant Celoni. Per tant, si es fes tot, encara en podríem parlar, tot i que en aquest moment crec que és innecessari per raons econòmiques. Nosaltres proposem la reactivació de la Comissió de Mobilitat i Millora Urbana per bé de fer un procés participatiu i resoldre-ho entre tots i totes. Per altra banda, el Partit de les Urbanitzacions de Sant Antoni considera que aquest projecte només permetria absorbir el trànsit provinent de les Pongoles. La que està prevista i està dotada, diguem, des del punt de vista financer per la Diputació, jo crec que realment afectarà o podrà millorar en el cas de les Pongoles, però en el cas del Fou no tindrà cap repercussió. Calamanda Vila va afirmar que l'execució d'aquesta variant serà, en tot cas, una decisió municipal. A més, per poder-la construir, serà necessari també fer un estudi d'impacte ambiental.